dia. Gràcies, Laia, per la presentació. Com la Laia bé ha dit, nosaltres som la primera botiga oficial de la marca de DJI, que és la marca per excel·lència de tots els drons, tant a nivell audiovisual com a nivell industrial, que s'estan fent servir a tot el món. És una tecnologia molt innovadora, molt nova, que s'està obrint camí a poc, però que creiem que comença a ser ja més que una solució, es converteix en una necessitat, sobretot en temes preventius i en temes de millora de processos. Comencem per lo bàsic. Què és un dron? Un dron és un vehicle aeri no tripulat i que es controla de forma remota, és a dir, amb un comandament a distància. Hi ha de diferents tipus. Els multirotors, que són bàsicament els que fabrica DJI, i els d'ala fixa, que si tots tenim al cap les notícies que rebem de les guerres i de tot això al món, són normalment d'ala fixa. O sigui que també cal diferenciar una mica els diferents tipus de drons que es poden trobar al mercat. Quina tecnologia aporten els drons? Bàsicament, és una eina molt potent, perquè té moltíssima tecnologia aplicada amb equips que són d'aquesta mida. Tenim un sistema multihèlix, GPS per la geolocalització, estabilitzadors, tant pel vol com per la gravació d'imatges, sensors de col·lisions, això és molt important perquè fa que els drons siguin una eina molt segura. Tenen sensors de col·lisions que fan que quan el dron es troba en un ambient on hi ha obstacles, els pugui detectar i no xocar, no tenir cap accident. Càmeres RGB, que són les càmeres visuals normals, càmeres tèrmiques, càmeres multiespectrals per l'anàlisi de cultius, per exemple, o de matèria vegetal, transmissió d'imatges, això pot ser en directe també, i el LiDAR, que és una eina molt potent de cartografia i també d'inspeccions elèctriques. Quines aplicacions a nivell industrial podem trobar? Bàsicament, inspecció de cobertes és la més fàcil i la més òbvia, perquè podem tenir una imatge aèria de les nostres cobertes sense que algú pugi allà a fer una inspecció. Llavors, això ja d'entrada és molt útil i ajuda molt a la seguretat dels processos. La inspecció d'estructures, això per temes d'urbanisme, d'arquitectura, construcció, etc. Es pot fer un seguiment d'una zona on s'està fent una construcció. Inspeccions elèctriques, que són les que estem parlant ara, i aquestes poden ser tant a torres elèctriques com a subestacions, com a cablejat o inclús a plaques fotovoltaiques també. Localització de fuites mitjançant les termografies o per ultrasons. Ara hi ha una càmera que el que fa és analitzar mitjançant ultrasons possibles fuites a canonades o a dipòsits. Llavors es pot fer una anàlisi més segur i a més amb dades en temps real. Una altra de les aplicacions dels drons és el mapeig. Es pot fer mitjançant la fotogrametria o mitjançant un núvol de punts amb una càmera LiDAR. Tots aquests mapes no són del Google Maps, són creats per les càmeres que tenim als drons, i després aquests models en 3D es poden fer servir per moltíssimes coses: ordenació del territori, urbanisme, arquitectura, cartografia, etc. I un altre vessant de les aplicacions dels drons és la vigilància i la seguretat, que aquesta només l'he posat per coneixement, però realment no és del que parlarem ara. Llavors parlem de les inspeccions elèctriques. És el que dèiem, més que una solució, comença a ser una necessitat.
Però per què? Això és més o menys el que passaria amb una inspecció elèctrica tradicional. Gent que està pujada a certa alçada, gent que ha d'estar en contacte amb els elements elèctrics, tot i que en aquesta foto, evidentment, segur que no hi ha tensió allà, però ja és un tema de també alçada. També a l'hora de fer a les plaques fotovoltaiques. Això sí que es fa així, s'ha de pujar, s'ha de veure amb una càmera termogràfica que el tècnic ha de portar tota l'estona per veure totes les cel·les dels panells. Llavors, quines avantatges tenim? Generem imatges aèries des de punts de vista que d'altra manera no podríem fer o que si les volem fer seria molt car de gestionar, per exemple amb helicòpters o amb altres medis que siguin adients per poder generar imatges aèries. Elimina la necessitat d'estar en contacte amb totes les estructures elèctriques. Per què? Perquè les pots fer des d'una distància de seguretat mitjançant les càmeres, tant les càmeres RGB, les càmeres visuals, com les càmeres tèrmiques. D'aquesta mateixa manera no cal treure l'atenció de les estructures elèctriques, és a dir, pots fer una inspecció elèctrica sense treure l'atenció d'allà amb tot el que això pot comportar a nivell d'eficiència del procés i de diners, temps i diners. Amb això vull fer un especial èmfasi perquè és una eina que, tot i que pot recollir dades, evidentment no és un substitut del tècnic. El tècnic el que fa és recopilar les dades d'una manera més eficient i en temps real, per realment poder arribar a un diagnòstic molt més ràpid i molt més acurat a realment les necessitats d'aquesta inspecció. Aquestes són algunes imatges que podem obtenir amb els nostres drons. Això és una estructura d'una subestació, d'una torre, que tu pots arribar a trobar. Per exemple, amb aquest dron que està fent... Això no sé si té un punt làser. La imatge de l'esquerra, aquesta, tu pots tenir un nivell de detall molt, molt important per poder fer un diagnòstic real del que necessites amb les estructures que estàs inspeccionant. I a la imatge de la dreta és una imatge de les càmeres tèrmiques, que en aquest cas només tenim la càmera tèrmica, però els drons et poden donar les diferents temperatures que hi ha amb el quadre de la càmera. O sigui, tu pots saber quina temperatura hi ha a diferents punts depenent d'on estàs inspeccionant. Això és una de les més importants avantatges també d'aquests equips, i és que no només pots fer la recollida de dades, sinó que també les pots tratar un cop ja les tens. I això, amb el software integrat que porten aquests drons, tu pots generar informes termogràfics de les diferents temperatures, per exemple, d'un camp de cel·les solars. I, a més, et genera un informe de validació d'aquestes dades. O sigui que no només et dona un informe de com ha sortit la inspecció, sinó que, a més, et fa la validació d'aquestes dades conforme això s'ha fet bé i la càmera ha funcionat bé en tot moment. Tot això què fa? Optimitzar recursos, temps i diners, que és el que tots necessitem a la vida, bàsicament. Temps i diners. Llavors, aquesta eina el que fa és optimitzar el temps i optimitzar els recursos. Pot ser que sigui una inversió important al principi, però sí que és veritat que és molt amortitzable perquè pots fer moltes més inspeccions en molt menys temps. I, a més, generar tots aquests informes directament des del mateix dron. A més que hi ha un munt de diferents característiques que et poden ajudar a fer la inspecció molt més ràpida, la pots automatitzar, pots generar, per exemple, alarmes que t'indiquin quan
una temperatura està per sobre del límit que tu li vols posar, etc. O sigui, no només és veure, sinó que a més pots automatitzar la tasca, que això també optimitza el temps del tècnic. I molt important, perquè jo que he treballat també amb empreses fent de tècnic de prevenció, això representa una tècnica de manteniment preventiu, que sincerament no és que es faci molt per experiència. Quasi sempre el que fem o el que fan les empreses és esperar que passi alguna cosa per després posar remei. Això és una manera molt més fàcil i molt més eficient de tenir un manteniment preventiu de tota l'estructura elèctrica que podem inspeccionar. I això és un gran avantatge perquè et pots avançar a moltíssimes coses que poden sortir malament si no les veus. Una mica més d'imatges. La imatge aquesta de colorins és una imatge que es fa d'un camp de plaques fotovoltaiques i si us fixeu, a la part verda, o sigui, la part de l'esquerra és la part de la càmera tèrmica i la part de la dreta és la càmera visual. Llavors tu pots tenir les dues alhora al comandament per veure visualment i per veure a través de la càmera tèrmica. I es pot veure que ja arriba a l'esquerra, a dalt a l'esquerra amb vermell, hi ha unes cel·les que no estan bé. Això és el que podem fer amb els drons. I a més, aquests drons porten un telèmetre làser que fa que sàpigues a quina distància estàs del que estàs mirant. I si apropem la càmera tèrmica aquí podem saber quina diferència de temperatura hi ha entre el voltant i aquestes cel·les que estan malament. És una manera de saber i poder fer un diagnòstic real, vull dir, en temps real i amb dades reals de l'estat de la nostra estructura elèctrica i poder planificar millor com resoldre això. A la part de la dreta és una imatge de cables d'alta tensió que s'ha fet amb una càmera LIDAR. La càmera LIDAR, que es fa amb aquell dron el més gran, el que fa és disparar milers de punts de làser que després tornen i es genera un núvol de punts. I aquest núvol de punts serveix com a blueprint, com a plànol per fer un plànol, un model en 3D que ens ajudi a planificar millor com volem fer les inspeccions d'aquestes estructures. Llavors, tornem a lo mateix, perquè és més que una solució i ja es converteix en una necessitat. Bàsicament perquè l'ús d'aquestes eines, l'ús dels drons, fa que les inspeccions es puguin dur a terme amb una distància de seguretat, que això és molt important quan estem inspeccionant estructures elèctriques, i a més perquè evita riscos generats d'altres, o sigui, evita altres riscos a part dels elèctrics, en aquest cas específic, com pot ser el d'alçada també, o inclús el de l'exposició a temperatures altes o baixes, depenent d'on i quan s'ha de fer la inspecció, etc. Vull dir que és una eina que pot ajudar moltíssim a que les inspeccions elèctriques es puguin dur a terme d'una manera molt més segura. Hi ha un parell de vídeos que no sé si els podem posar. No sé com, a veure si es fa així. No sé com es fa. Perfecte. Molt curtet i ara el següent.
No era aquí. Buenas a todos, bienvenidos a nuestro canal de Acre. Traiem el vídeo perquè m'he equivocat d'enllaç. Vamos a poder mostraros. Però bueno, no passa res. Espero que em sentiu tots. Ara el que farem és una mica, com que una imatge val més que 1.000 paraules, aixecarem aquest dron per intentar fer una demostració de com faríem una inspecció. Evidentment aquí no farem cap inspecció, però ens ajudarà una mica a entendre com es fan. Així si et vols moure. Aquest? Sí. Vale. El cable és aquest. Aquesta seria la càmera tèrmica, amb la qual podem fer inspeccions de diferents punts a diferents temperatures. Podem fer una inspecció podem acotar la temperatura que ens interessa, entre menys 20 i 150, entre 0 i 550, etc. o alta resolució. D'aquesta manera nosaltres podem descartar temperatures que no ens interessin. Després també podem fer això, tenir la càmera tèrmica a la mateixa, gravant el mateix que està gravant la càmera visual. I podem apropar, per exemple, el zoom a aquesta llum que està aquí, a sobre de la laia. Aquí. I fer les inspeccions. Per exemple, a nivell visual, jo puc... Ara mateix, aquest dron, fins als 7 augments, que els 7 augments són això, és òptic. A partir dels 7 augments ja comença a ser un híbrid entre òptic i digital. Però, clar, jo puc veure tot. Això són 40 augments, puc arribar fins a 117 augments. Llavors puc fer aquestes inspeccions d'una manera... Mireu la distància que hi ha, estic a una distància important, no és molt gran, però sí que seria una mica una distància de seguretat bona per realitzar aquesta inspecció. I si estic aquí en aquest punt, llavors faig això. I ja puc veure les diferents temperatures i canviar, per exemple, de paleta de colors que em pugui venir bé per la inspecció que estic fent. Aquest dron també ve equipat, per exemple, amb un llum. No sé si està obert. Sí. Que el que fa és dirigir la llum directament a on dirigeix la càmera.
vale? I puc augmentar la intensitat. Vale? Per si, per exemple, he d'estar en una zona de menys il·luminació. Benvinguts al RISCAT. Benvinguts al RISCAT. Tinc un altaveu també per poder fer, per exemple, avisar a la gent que està al voltant de l'estructura elèctrica que no es pot apropar, per exemple. També és una forma de fer-lo servir. Tenim el telèmetre làser per saber la distància que tinc de qualsevol objectiu. Per exemple, ara mateix estic a 10 metres de l'alçada, de la part aquesta d'allà dalt. De l'entrada estic a 14,4 metres. Aquest telèmetre làser va superbé per medir les distàncies que tinc des d'on està el dron, no des d'on estic jo, sinó des d'on està el dron, cap a l'estructura. A més, té altres possibilitats. Pots fer les inspeccions automatitzades posant en un mapa els punts on vols que el dron hi vagi i faci la foto, faci el vídeo, el que sigui. I ara el baixarem. Aquesta és bàsicament és una demo molt petita, a molt baixa escala del que es pot fer. Aquest dron també té la mateixa càmera, però sí que és veritat que és una mica millor. I el dron més gran el que és important perquè pot portar fins a 3 càmeres diferents. Pot portar una càmera tèrmica, una càmera la càmera de les fuites, dels ultrasons, etc. Són drons que estan al mercat, que tothom el pot comprar, és una inversió important, però com dic jo, després tots els avantatges que venen amb aquesta eina, la veritat és que s'amortitzen molt bé. Llavors, acabo. A nivell de normativa, això realment s'està aplicant? Doncs sí, a tal punt que ja tenim inclús una NTP que és molt senzilla, t'ajuda a tenir, és com una guia de bones pràctiques de com realitzar una inspecció elèctrica d'estructures aèries. Et diu com has de fer el vol, què has de tenir en compte abans, durant i després del vol per fer que la inspecció sigui eficient. I és una guia que està molt bé per poder aplicar aquest tipus d'inspeccions. Quedeu-vos amb aquests missatges, take home messages que diuen. L'ús dels drons millora la seguretat de les persones i l'eficiència del procés. Es poden fer tant inspeccions visuals com tèrmiques o inclús les dues alhora. De qualsevol estructura que tingui tensió elèctrica o no. En aquest cas interessa que la tingui, entenc jo. I cada cop més tècnics s'estan formant per poder portar aquest tipus de drons. És una normativa que està present en els vols, però que, com tota normativa i tota formació, només és posar-s'hi. I la guia de bones pràctiques, que és molt útil per a aquest tipus de tasques, és la NTP 1199. Moltes gràcies.